La necessitat de reformes procompetitives en l'activitat d'inspecció tècnica de vehicles a Catalunya. La ITV és un servei d'interès general que té com a objectiu assegurar que els vehicles estiguin en bones condicions. El marc regulador actual ha conduït a un mercat en què no poden entrar nous operadors. Existeix una elevada concentració. Només hi ha 5 operadors i els 3 primers concentren gairebé el 90% del mercat. La competència és baixa per la territorialització de les estacions d'ITV i l'estabilitat dels preus. El marc actual deixa l'usuari amb poques alternatives entre les que escollir, perquè hi ha pocs operadors i en moltes zones només n'hi ha un. Això redueix el seu benestar. La nova llei que regularà les ITV a Catalunya és una bona oportunitat per anar cap a un model més obert, que permeti l'entrada de nous operadors i doni més opcions als usuaris. L'Autoritat Catalana de la Competència recomana la disminució de les barreres per accedir i per exercir l'activitat d'inspecció tècnica de vehicles. Això es podria aconseguir mitjançant la substitució de l'actual autorització administrativa per una declaració responsable o comunicació prèvia, amb inspeccions als tallers de reparació amb personal homologat independent i amb la potenciació de les estacions d'ITV mòbils. Així mateix, l'ACO recomana eliminar la planificació de l'activitat. Això permetria la ubicació lliure de les estacions d'ITV, sense territoris en exclusiva. Finalment, l'ACO recomana equiparar les condicions de competència. Això vol dir eliminar l'avantatge competitiu dels operadors que gaudeixen de béns i drets de concessions que haurien d'haver estat revertits. Pots obtenir més informació al nostre document d'observacions, que es troba disponible a la pàgina web de l'ACO. Independència, innovació i rigor per a la competència en benefici de tots.